Ei, molt bones a tots, benvinguts al canal i, bueno, anem per feina, no? Ja està. La vida és molt dura, em distrec fent això. No passa res. No passa res, no. Ui, ja veuràs. Oita, Què passa? Oita, ara el tiro. Oita, fuma't això, me cago en Déu. Què passa? Deixa de fumar. Cago en Déu. Deixa d'estar imbècil. Fill de puta!